Aquest dissabte, Montmeló ha inaugurat la nova residència i centre de dia del municipi. Un acte en el qual hi ha pres part Salvador Illa, president de la Generalitat, i Lluïsa Moret, presidenta de la Diputació de Barcelona. La inauguració ha servit per fer una visita en el nou equipament, pensat i adaptat a la nova realitat. Per exemple, està sectoritzat per si tornés una pandèmia. L'objectiu no ha estat fer una residència més gran, sinó que garantís la millor assistència. En un primer pas es farà el trasllat de 15 residents i 30 usuaris del centre de dia, després de completar totes les places que signifiquen un increment del 80% respecte a l'actual residència de Can... Segurament tots vosaltres, sense fer gaire esforç, podreu recordar com va ser la vostra primera habitació. L'habitació d'infant, com era la vostra casa, com era la vostra llar. I al llarg de la vida hem anat passant per moltes habitacions, als llocs on hem viscut. Difícilment cap de nosaltres pot imaginar com serà la seva última habitació. No ho sabem, com serà la nostra última habitació. A mi m'agradaria que la meva última habitació s'assemblés a les que hem aconseguit crear en aquesta residència pels seus residents. He fet un equipament, com deia la presidenta de la Diputació, de primer nivell, que està a les estandes, que ara incorpora tots els aprenentatges que hem tingut tots durant la pandèmia, sectoritzeu, feu unitats de vida, unes instal·lacions que reuneixen tots els requisits de comoditat, de confortabilitat, d'atenció a la gent gran. No? Avui Montmeló estrena aquest recurs que té un objectiu fonamental, generar benestar i qualitat de vida. Benestar i qualitat de dia especialment adreçat a les persones grans, a les persones grans que ho necessitin. La nova residència de Montmeló consta de dues plantes amb 10 habitacions a cadascuna. D'aquestes, 8 són dobles i 2 individuals. A banda, té sales de fisioteràpia o bé algunes de polivalents, com aquesta de menjador. També té espais que són innovadors, com pot ser la sala d'estimulació sensorial, un espai que molt poques residències tenen. La filosofia de la nova residència és adaptar-se a les necessitats dels usuaris. L'aposta que se fa aquí és diferenciem la tipologia d'usuari per a poder donar el que necessita a cada persona. Una sala d'estimulació sensorial, nosaltres l'adrecem més que tot a persones en alta dependència, però no vol dir que una persona amb mitja dependència o autònoma no la necessiti. Evidentment, també la tindran, però està ubicada a la segona planta perquè la segona planta és on vindrà l'alta dependència. Igual que la sala de fisio. Qui anirà al fisio? Pues la gent que tingui, a lo millor, més problemes a nivell funcional i que haja de recuperar o haja de mantenir. Per tant, està en la planta primera, que és on irà ubicada les persones més autònomes o semiautònomes. Una de les característiques d'aquest nou equipament és que està sectoritzat i permetria establir unitats de convivència en cas que arribés una nova pandèmia. Completament sectoritzades i que els usuaris de centre de dia i els usuaris de residència no s'han de tenir que mesclar, no s'han de tenir cap problema entre ells i d'aquesta manera no tenir que tancar cap servei com ho van tenir que tancar en pandèmia durant un parell de mesos el centre de dia perquè no podíem donar cobertura a los mateixos usuaris i poder-lo barrejar a los usuaris de residència. Aquestes habitacions ja estan preparades per acollir els primers usuaris que arribin a la nova residència de Montmeló. Un cop arribi la certificació final de la Generalitat de Catalunya, començarà el trasllat, que s'espera que sigui el mes de novembre. Per altra banda, la residència segurament durà el nom de Neus Català, a falta de l'aprovació al ple municipal. D'aquesta manera, Can Dotre es tancarà després de 22 anys de servei i començarà una nova etapa a la nova residència, on es traslladaran els 30 usuaris del centre de dia i els 15 de residència actual. A més, s'habilitaran 15 places més de centre de dia i 21 de residència, i ara també acollirà el servei de dinar en companyia. Tres serveis que estaran gestionats per la Fundació Llar de la Gent Gran de Montmeló.